Hola, sóc la Carla i avui entrevisto al Daniel González, que és estudiant de Filologia Catalana i Espanyola. Hola, Daniel. Hola, bona tarda. Vale, Daniel, es fan proves de nivell per accedir als graus d'estudis anglesos o francesos? No es fan proves de nivell, però és molt recomanable tenir pels estudis d'anglès un nivell C1 i pels estudis de francès un nivell A2 o B1. Vale, i quines sorties tenen els graus de lletres? I pregunten si es pot ser professor o professora de primària o secundària. Com a sortides laborals tenim moltíssimes, tant a l'edició com a la correcció, com a la fonètica forense o moltíssimes altres. La més coneguda és els cossos docents. Per l'educació primària no es podria accedir perquè això es necessiten unes especialitzacions diferents. Per exemple, fer la carrera d'educació primària i un màster en concret. Però si vols dedicar-te a l'educació secundària o batxillerat, pots accedir-hi, però a través d'un màster en professor de secundària o batxillerat. Per ser catedràtic necessites, per exemple, una tesi doctoral i treure molt bones notes. Vale, perfecte, Daniel, pues això és tot. Moltes gràcies. A tu, que vagi bé. Adéu.